Bé, benvinguts i benvingudes totes, gràcies per apuntar-vos. Aquesta xerrada, debat, l'organitzem, la llancem des de la campanya Recuperem la ciutat, amb la idea de generar un debat entorn d'una mesura que cada cop sona més a premsa i als mitjans i també està en boca de moltes entitats, que és la mesura del peatge urbà per la ciutat de Barcelona, o a nosaltres a vegades també ens agrada dir-li taxa de contaminació, no? Perquè té una connotació més directa sobre la problemàtica que intenta solucionar, que és disminuir la contaminació atmosfèrica. Hem pensat que era adequat fer un format més de formació dedicat a entitats, perquè partim també de coneixements molt dispars sobre quines propostes hi ha sobre la taula, sobre una mica un històric o els reptes o de quina manera es podia implementar, i ens semblava la manera més adequada de fer aquesta prèvia formació, no oberta així en general al públic general, sinó a entitats, per poder després engegar debats més concrets d'estratègia, de quina manera podem incidir, fins i tot d'intentar gestionar posicionaments comuns, potser, per llançar cap enfora. Bé, com sabeu, tenim un greu problema de contaminació atmosfèrica a la ciutat de Barcelona. Ja hi ha algunes de les mesures que ha aplicat l'Ajuntament i l'àrea metropolitana han estat amb la intenció de solucionar el problema, però les dades ens indiquen que estem molt lluny d'aquesta solució, perquè tenim aquests nivells de contaminació elevadíssims, superiors al que demana l'Organització Mundial de la Salut o la Unió Europea. I una de les propostes més exitoses, almenys a nivell europeu, ha sigut aquesta, de posar una taxa a l'entrada a la ciutat per desincentivar l'ús del cotxe. Aleshores, per discutir una mica sobre la temàtica, hem convidat a tres ponents que donaran una sèrie de pinzellades sobre aspectes diversos del tema, sobre alguns informes que ja s'han fet a l'àrea metropolitana, d'altres potser més sobre quins reptes hi havia a la ciutat de Barcelona i d'altres potser l'aspecte més social de la mesura. I us explico una mica la dinàmica que havíem pensat i després us presento els ponents i els dono la paraula. Havíem pensat que ells presentaran entre 10 i 15 minuts, són 3 persones. Si us van sorgint preguntes al llarg de les seves xerrades, us demano que les aneu posant en el xat i jo les aniré recollint, les aniré agrupant per temàtiques i quan acabin ells farem una ronda d'uns 20 minutets de preguntes. Ho podeu anar posant al xat quan vulgueu, quan se us acudeixin, diguéssim, i jo les aniré recollint, jo faré la feina d'anar-les recollint. I després d'això obriríem un debat ja obert a tots i totes més sobre aspectes que hagin sorgit al principi o fins i tot sobre aspectes de possibles estratègies futures. També una mica, segons vagi la sessió, anirem modulant i per la part del debat ja us explicaré una mica una proposta de moderació. I sense enrotllar-me més, us presento els 3 ponents, i són l'Àlvar Garola, de la Universitat Politècnica de Catalunya, el Miquel Ortega, de la Fundació EN, i la Maria Garcia, de la Plataforma per la Qualitat de l'Aire. Si voleu ara, potser per aquesta part, si voleu o bé apagar les càmeres o bé posar vista de hablante per veure, perquè ens posaran presentacions, etc. I no sé, em sembla que no em deixo res més. Després a la part del debat sí que ens podem posar tots les càmeres, que així ens veiem les cares, que si no aquestes reunions i debats per Zoom acaben sent una mica impersonals i està bé després veure'ns. Doncs sense més dilació ja li dono la paraula a l'Àlvar, que encetarà el tema. Ara, es veu la presentació bé? Sí. Sí, perfecte, gràcies. Bona tarda. Primer de tot, agrair als organitzadors d'aquest acte que m'hagin convidat a participar en aquesta sessió sobre un tema tan interessant i a més tan de futur com el tema dels peatges urbans. I jo aquí el que faré serà presentar els resultats d'un estudi que vam fer fa un parell d'anys, 3 ja l'any 2017, juntament amb el Jaume Reixac, a la Universitat Politècnica de Catalunya. Jaume Reixac és enginyer civil, jo soc economista, i la idea era fer una anàlisi de quins podien ser els resultats d'implantar un peatge urbà a l'àmbit de la ciutat de Barcelona.
Aclarir que és un treball acadèmic, és a dir, és un treball que es va fer dintre de l'àmbit de recerca del departament amb el qual jo treballo, que és el Departament d'Enginyeria Civil i Ambiental de la UPC. Es va fer l'any 2017 i forma part d'una sèrie de treballs que havíem fet dintre d'aquest àmbit sobre resultats d'altres ciutats europees, per exemple, el cas de Milà o el cas de Londres. És un treball que s'ha fet sense cap demanda ni encàrrec previ, per tant, està fet simplement des de la independència acadèmica, ningú ens el va demanar, i el vam fer simplement per l'interès de recerca de veure els resultats de posar en marxa una mesura com aquesta, un peatge urbà en el cas de Barcelona. S'han utilitzat dades públiques i, de fet, el que s'ha fet és un exercici que és teòric, però que té com a objectiu posar aquests temes sobre debat, ja no només a partir dels elements més conceptuals de què és un peatge urbà i els avantatges i conseqüències que tindria, sinó ja amb quantificació, és a dir, quantificar els resultats que podria tenir. I, d'alguna manera, la idea és que això servís per encetar un debat, mai per tancar-lo, i aquest semblava un bon foro de debat per poder debatre i poder comentar temes al voltant del peatge urbà. El peatge urbà, abans s'ha comentat que era un tema que ja s'ha portat a terme en altres ciutats, no masses. De fet, nosaltres, en el nostre estudi, vam trobar aquests casos, que eren els casos en els quals s'havia implantat un sistema de peatge urbà. Bàsicament, tots estan a Europa, excepte el cas de Singapur, que és el més antic i que es va portar, que funciona des de l'any 1975 fins ara, i que, d'alguna manera, mostra el desenvolupament d'aquests sistemes de peatge urbà. Com veieu, la majoria estan en països nòrdics, Noruega, Suècia, el Regne Unit, el cas més conegut de Londres i el menys de Durham, a Itàlia, amb el tema de Milà i de la seva zona C, i amb el cas de Malta, que és un cas molt especial, molt petit, molt vinculat a tot el tema de la pressió turística de la illa, i que per tant és un tema una miqueta diferent. Per què neixen aquests peatges urbans? Aquests peatges urbans neixen per raons molt diferents. En el cas dels països nòrdics, Noruega i Suècia, neixen bàsicament com taxes de finançament d'infraestructures viàries i de transport públic. És a dir, es tracta de buscar recursos per finançar les activitats de transport públic per accedir a aquestes ciutats. Per tant, són bàsicament taxes que busquen recaptar diners. En el cas de Londres, el propi nom ja ens indica que neix com una taxa de congestió. És a dir, davant la congestió que hi ha al centre de Londres, intenta buscar un mecanisme que redueixi aquesta congestió. I, en canvi, a Milà neix potser sí amb una idea més de finalitats ambientals. De fet, ja el primer nom era el d'Ecopass, es va canviar el tema de la zona C, però una miqueta sí que estava vinculat al tema de la reducció d'externalitats. D'alguna manera, totes aquests peatges urbans neixen amb la idea de cobrar els usuaris per les externalitats que generen, per la contaminació, per la congestió, pels problemes que generen en l'àmbit urbà. En el cas de Barcelona, nosaltres el que vam voler fer és un estudi de l'impacte de portar a terme una mesura com aquesta. I per fer-lo vam establir una metodologia amb la qual el que vam analitzar eren els diferents peatges urbans existents, les metodologies que hi havia, com funcionaven, l'àmbit amb el qual podríem introduir aquest peatge, definir tota una sèrie d'alternatives, ara veuré unes quantes, sobre com estructurar aquest peatge, buscar un model i analitzar-lo i buscar els seus resultats a partir d'una metodologia d'anàlisi, que és la metodologia d'anàlisi cost-benefici, que és una metodologia pensada per intentar comparar efectes que tenen un valor diferent. És a dir, quan nosaltres implantem un peatge urbà, com després veureu, no passen moltes coses. Passa, per exemple, que afecta el temps de viatge del transport públic i del transport privat, afecta la seguretat, afecta la contaminació, té diferents conseqüències. I d'alguna manera la metodologia cost-benefici té com a objectiu intentar agrupar tots aquests efectes i donar-li un valor additiu, és a dir, sumar-los per veure si realment el saldo global que s'obté és un saldo positiu o negatiu. De què vam partir? Recordeu que el treball està fet l'any 2017, per tant, les dades que teníem eren les dades del 2016, les últimes que teníem, les que vam treballar més recents, i d'alguna manera sortíem ja d'un fet que segurament en els últims anys s'ha agreujat, que és la congestió generada
en el centre de Barcelona per l'ús del transport privat, la contaminació generada i, a més, sabent que hi ha una gran part dels desplaçaments a Barcelona que es fan en transport privat i distingint els que són d'àmbit intern i els que són d'àmbits de connexió. Per què? Perquè segurament l'impacte del peatge urbà serà diferent entre els que entren a Barcelona de connexió o els que es mouen dintre de la ciutat. Fixeu-vos que en el cas del cotxe, una gran part dels desplaçaments de cotxe que circulen per la ciutat es produïen, i es deuen seguir produint, amb activitats de connexió, és a dir, amb persones que venen de fora o van a fora de la ciutat, que per tant el destí i l'origen no estan tots dos dintre de la ciutat de Barcelona. Es van analitzar molts diferents tipus d'anàlisis, és a dir, es va mirar la tipologia de peatges urbans que existien a Europa, com aquests exemples que hem vist, els que són de cordó, per tant, els que estan vinculats a una ronda, com per exemple podria ser el cas de Barcelona, els que estan vinculats a una àrea. Vam mirar diferents tecnologies, les tecnologies més relacionades amb les càmeres o amb les càmeres de vídeo, lectors de matrícula, o les més relacionades amb les metodologies de microones, és a dir, les que tenen a veure amb els teletacs que acostumem a utilitzar amb les autopistes de peatge d'aquest país. I d'alguna manera vam intentar establir les alternatives que podíem aplicar a Barcelona. De fet, l'anàlisi que es va fer és una anàlisi força complexa. La idea era la següent. Partim d'un peatge amb determinades tarifes, ara us explicaré per què vam tres escenaris amb tarifes d'€1, 1,75 i 2,5 euros, us explicaré per què. Veure que aquest encariment del cost del viatge acabaria afectant a les persones que decidien viatjar per l'àrea de Barcelona i a partir d'aquí veure quina part d'aquests usuaris deixarien d'utilitzar el transport privat i veure com aquests usuaris que deixarien d'utilitzar el transport privat, com es reencaminarien, quins abandonarien el viatge, quins anirien en transport públic, quins canviarien a transport no mecanitzat, etc. Per tant, es tractava de fer un estudi complet de quines serien les conseqüències d'aquest encariment. Es van mirar diferents alternatives de peatge, diferents models de peatge, i al final el que es va triar, i el que veureu els resultats a continuació, és una tipologia de peatge, que aquí en diem de via i de cordó, és a dir, posar un peatge a tots els accessos a les rondes. La idea és que les rondes servissin com a marc amb el qual s'estructurés o es delimités l'àrea afectada, però no només es posarien mecanismes de detecció a la ronda, sinó també amb les principals vies de comunicació d'entrada a la ciutat que no corresponen a la ronda. El concepte seria un peatge que funcionés de 6 del matí a 10 del vespre, de dilluns a divendres, que afectés els cotxes, especialment els cotxes, els turismes, amb una tecnologia de reconeixement basada en la tecnologia de microones, és a dir, amb tenir un teletag que detectés el cotxe que entra dintre de l'àmbit delimitat per les rondes, i es van fer assajos amb 3 tarifes, una tarifa d'€1, 2,75 i 2,5. És una tarifa que s'aplicaria per cada viatge, és a dir, cada cop que un cotxe entrés o sortís dintre d'aquest àmbit de la ronda. Per què aquestes tarifes? Perquè són les que s'apliquen o les que s'aplicaven en aquell moment a les zones d'estudi analitzades. Tots tenim al cap segurament el peatge de Londres, però el peatge de Londres no és un peatge per accedir, és un peatge diari. És a dir, el peatge de Londres et dona accés a entrar i sortir totes les vegades que vulguis al centre de Londres durant un dia, i per això és molt més car. Però quan analitzàvem els peatges existents fora de Londres a la resta de ciutats analitzades, em sortien tarifes d'aquestes quantitats, entre 1 i 2,5 euros. Per tant, són els elements que hem de tenir en compte. A partir d'aquí, què ens genera la posta en marxa d'un peatge urbà a l'entrada de Barcelona? Es planteja una sèrie de costos i una sèrie de beneficis. Els costos és el cost d'implementació i d'operació i manteniment d'aquesta xarxa tecnològica per reconèixer els vehicles i controlar-los, i també l'increment de temps de viatge dels usuaris que, degut al peatge, deixaran de circular en cotxe i canviaran a una altra via
a un altre mitjà de transport que segurament serà més lent, com per exemple el transport públic. Quins beneficis? La reducció d'emissions, que és el més clar i que segurament el que ens preocupa a tots. També la reducció de l'accidentalitat, que està vinculada al nombre de vehicles que circulin per l'àmbit urbà. La disminució del temps de viatge dels cotxes que es mantinguin dintre del sistema i que paguin el peatge, i també la disminució del temps dels usuaris que van en transport públic i que gràcies a la reducció del nombre de vehicles veuran incrementada la seva velocitat comercial, i la reducció de la contaminació acústica. No es van tenir en compte els canvis que podien generar o les inversions que es podien haver de generar amb el transport públic per fer front a la nova demanda que es produís a partir de la posta en marxa del peatge urbà, ni tampoc es van tenir en compte els ingressos econòmics que pugui generar pel peatge urbà, tot i que veureu alguna consideració al respecte. Quina metodologia es va fer servir? Es va servir una metodologia d'anàlisi cost-benefici, que és una cosa que el que intenta és aconseguir que cada una de les conseqüències que comporta la posta en marxa del peatge urbà es transformin en valors monetaris. Per què en valors monetaris? Perquè si tots ho transformem a una sola unitat monetària, la podrem sumar. I si la podem sumar, podem veure si els costos i els beneficis que genera la posta en marxa d'una actuació, com per exemple el peatge urbà, genera un saldo positiu o negatiu en termes socials. És una metodologia que es fa servir molt en temes d'inversió en infraestructures i que d'alguna manera aquí la vam aplicar al tema del peatge urbà. Fixeu-vos que el que estem fent és considerar la valoració en termes monetaris d'unes conseqüències que no són monetàries. És a dir, quan nosaltres posem un peatge urbà, reduïm el nombre de vehicles que entraran, en aquest cas a Barcelona. I això, per exemple, té com a conseqüència la reducció de la contaminació, que serà una reducció que podem mesurar en tonelades de CO2, en tonelades de NO2, de partícules micro, etc., de molts elements. Però en aquest cas, el que nosaltres volíem és convertir aquests valors en diners, un valor monetari. Per què? Perquè sabent el valor d'aquestes emissions, podem comparar-ho amb el cost de les mesures del peatge urbà i veure si com ho fem. De fet, hi ha moltes metodologies molt establertes per posar un valor monetari a aquest tipus de conseqüències. Per exemple, en el cas de la contaminació, de les emissions, el més habitual és relacionar les emissions contaminants, com per exemple l'òxid de nitrogen o les partícules microscòpiques, relacionar-los amb les seves conseqüències amb la salut humana i, per tant, establir quin és el cost que genera en termes sanitaris la contaminació que generen els nostres cotxes. En el cas del CO2, del canvi climàtic, doncs fer-ho a partir de les conseqüències que pot generar el canvi climàtic sobre les economies de diversos països. En el cas del temps de viatge, a partir de donar un valor monetari al temps que està gairebé sempre relacionat amb el valor del temps de treball. És a dir, si us fixeu, el que estem tractant d'averiguar és veure si al final el saldo de pros i contres que genera una activitat, un peatge urbà com aquest, genera un saldo positiu o negatiu. Quan estem parlant, quan veieu aquest quadre resumeix una de les alternatives utilitzades, que era l'alternativa de posar un peatge de 2,5 euros, i aquestes eren les conseqüències. Un peatge de 2,5 euros, nosaltres establíem que reduiria el trànsit amb un 16%, més o menys un 16%. Les altres alternatives, com per exemple un peatge d'1 euro, ho reduiria amb un 6%, i aquests són una miqueta els elements que nosaltres tenim a consideració. Com veieu, la posta en marxa d'un peatge com aquest, què permetria? Doncs, per exemple, permetria reduir el temps amb el qual els cotxes estan congestionats dintre de l'àrea de Barcelona. I això té un impacte positiu que nosaltres valoràvem amb unes hores de descongestió, i això varia al voltant de 65 milions d'euros anuals.
És veritat que hi havia tota una sèrie de gent que... Àlvar, Digues. perdona, Sí. que ja quan queden... Bueno, ja han passat 15 minuts. Ui, doncs No sé acabo si et molt queda ràpid. Acabo molt ràpid. molt de Simplement. temari, però bueno, això que... No, em queda molt poc. Simplement dir-ho, si No sé si potser m'has amb el debat sentit bé. posterior, si hi ha preguntes, podem explicar com s'aconsegueixen aquestes xifres. Val. Però sí la idea Perfecte, de que gràcies. si nosaltres suméssim tots aquests valors, que aquí no estan sumats, ho sento, què obtindríem? Obtindríem que els beneficis generats per la posta en marxa del peatge urbà superen en molt els costos de la seva implementació i també les molèsties que pugui ocasionar sobre els ciutadans que es veuran forçats a deixar el peatge, a deixar el cotxe i substituir-lo per un altre mitjà de transport per accedir a Barcelona. Per tant, estem davant d'una mesura que genera un benefici net en termes socials. Els beneficis que genera són molt superiors als costos que planteja. I a més, una activitat, una mesura que permetria uns ingressos per l'administració que gestionés aquest peatge urbà que estan al voltant dels 200 milions d'euros anuals. Per tant, una bona quantitat de diners que es podria utilitzar per millorar el transport urbà, el transport públic, i per tant, d'alguna manera, possibilitar una mobilitat millor per l'àmbit de Barcelona. Simplement, i amb això acabo, els estudis fets per Milà o per Londres donen resultats bastant similars amb la idea de que tots ells el peatge urbà genera un excedent social, en el sentit que els beneficis que aporta són molt superiors als costos que genera o als costos de portar-la, d'implantar aquesta mesura. Per tant, l'anàlisi de les tres ciutats dona resultats similars amb la idea que són resultats que generen increment del benestar social. Acabo aquí, ja veieu que no hi ha conclusions perquè l'únic que volia era plantejar-vos aquest treball com a base per veure les conseqüències que pot arribar a tenir la implantació d'un peatge urbà a l'àrea de Barcelona. I, si us sembla, ho deixo aquí. Gràcies. Gràcies, Àlvar. Doncs, quan vulguis, Miquel. Molt bé. Em sentiu? Sí. I també veiem la pantalla, també la veiem bé. Perfecte. A veure si puc posar-ho en mode presentació i així ho veureu bé. Val. Doncs, bé, en primer lloc, també moltes gràcies als organitzadors per organitzar aquesta sessió. Jo el que m'han demanat els organitzadors és que intenti introduir elements perquè després en el debat puguem entre tots treballar sobre ells. En dos sentits. En quins reptes s'haurien d'entomar si volem desenvolupar un peatge urbà a Barcelona i amb quins factors o decisions caldria treballar-hi. Per fer-ho, el que us presento aquí és el recull del que hem anat recopilant d'altres experiències en l'àmbit internacional, quins aprenentatges s'han pogut obtenir, i, per una altra banda, alguns elements de política o de context local que són necessaris per tenir en compte en qualsevol decisió si es vol implementar un peatge en algun moment donat. Crec que serà força complementària a la presentació que s'ha fet abans. Intentaré centrar-me en 4 eixos. Seran, òbviament, 4 punts. En 15 minuts no tenim més. Però si després hi ha algun altre aspecte en qualsevol d'ells que vulgueu que aprofundeixi una mica més, doncs ho deixem per les preguntes. Primer entomaré un parell de reflexions sobre l'àmbit jurídic, després geogràfic, alguns aspectes de tipus més polític i la part de l'àmbit tècnic només les esmentaré perquè alguns dels elements més importants ja s'han comentat anteriorment. Deixeu-me començar per l'àmbit jurídic. La primera pregunta, si un vol establir un peatge de congestió o de contaminació, és si és legal o no. I aquí és important que entenguem una cosa. Els municipis no poden establir qualsevol taxa o tarifació o política fiscal que vulguin. El seu context està marcat per les lleis, per la legislació estatal, bàsicament, que és qui diu exactament quines taxes es poden, quines no es poden, i sobre les que ja existeixen, en quines els ajuntaments poden posar elements extra o no i quin és el marc. És a dir, és bastant acotat el marge local per la legislació estatal. I avui en dia, el context legal, la veritat és que fins on hem pogut analitzar, no ajuda a l'establiment de taxes de congestió o taxes de contaminació en l'àmbit local. És a dir, tot apunta que cal canviar la legislació estatal per poder-ho fer.
I en aquest sentit només volia apuntar que actualment avui està en discussió una modificació a la llei de mobilitat estatal, la llei de mobilitat sostenible i finançació del transport urbà, que seria un àmbit on es podria posar, diguem, algun element del tipus que els municipis tinguin potestat per establir tarifació en aquest sentit. Però avui en dia no existeix aquest marc. Per tant, un primer repte a superar és aconseguir el marc legal que permeti fer-ho, si es vol fer, òbviament. I en aquest context, qui aprova les taxes en els municipis? Doncs cadascun dels municipis. Per tant, i aquí això em serveix per connectar amb l'àmbit territorial, que és l'altra decisió, una altra de les grans decisions que s'han de prendre en el cas que es vulgui establir una tarifa d'aquest tipus, és qui ha d'aprovar qualsevol modificació de taxa o fiscalitat municipal? Doncs els plens municipals. Per posar-vos un exemple, si tinguéssim un peatge de congestió a l'entorn, en el mateix context que avui en dia tenim a la zona de baixes emissions, doncs hi haurien 5 municipis que haurien d'aprovar-ho. Barcelona, Hospitalet, Cornellà, Esplugues de Llobregat i Sant Adrià, perquè les rondes, per entendre'ns, passa per aquests municipis. Per tant, el primer element que s'ha de tenir en compte és si és legal o no, si cal introduir modificacions. El segon aspecte és que és important l'àmbit geogràfic on s'implantin la taxa de congestió, si es vol, perquè afectarà decididament a qui ha d'aprovar aquesta fiscalitat. Si és només un municipi, per exemple, si es portés tot a terme dins de Barcelona ciutat, només seria un municipi. Si és en rondes, serien altres municipis, perquè, per exemple, l'Hospitalet està dins. Per tant, aquí hi ha un element de complexitat que hem de tenir en compte. Les experiències internacionals, que ja han esmentat els noms algunes, ens mostren que hi ha una miqueta de tot i després aprofundiré una mica més en això. El que us vull dir és que en algunes, com per exemple les d'Estocolm, el número d'entrades és més fàcil, en altres, en el cas de Milà, tècnicament és més difícil d'implementar perquè hi ha molts carrers que ho cobreixen, però al final, si es vol, amb la tecnologia suficient i la inversió suficient, qualsevol configuració és possible. Vaig a fer 2 apunts sobre els aspectes polítics i en aquesta primera m'entretindré una mica i l'altra aniré més ràpid. Quins són alguns dels factors que fan que una taxa sigui acceptable o no? Això és el que se diu l'acceptabilitat d'una política pública. I avui en dia ja disposem de prou experiències, heu vist a la presentació anterior, alguns dels municipis que estan implementades, per saber en quin sentit els diferents factors fan més factible o no l'acceptabilitat d'una taxa de congestió o de contaminació. Jo vaig a resumir molt breument els que són més importants segons les experiències internacionals i us explicaré una mica en quin context. El primer és la familiaritat amb la taxa, és a dir, no és el mateix una política pública abans de conèixer-la que una vegada implementada. En general, una vegada implementada, la població tendeix a acceptar-la més. És a dir, hi ha una tendència a acceptar l'estatus quo. Per això és una característica que han utilitzat, per exemple, per impulsar l'aprovació de determinades taxes de congestió en algunes ciutats. Per exemple, en el cas d'Estocolm, van posar en marxa la taxa en primer lloc i 6 mesos després es va votar a veure si agradava o no agradava aquesta proposta. Abans de la posada en marxa ho recolzava al voltant del 40% de la població, 6 mesos després de posar la proposta el recolzava el 55% de la població. En el cas de Londres va succeir una mica el mateix. Quan van implementar la taxa de congestió, just abans van fer en aquest cas no va ser una votació formal, sinó que feien enquestes, el recolzament era al voltant del 40%, 6 mesos després era el 55%. Però també és important entendre que no en tots els casos el fet de tenir-la implementat ha fet que la gent li doni majoritàriament suport. Per exemple, a Göteborg, tot i que va pujar, quan es va implementar només ho recolzava el 25% de la població i 6 mesos després ho recolzava el 40% de la població, és a dir, va pujar 15 punts, però mai va arribar al 50% de la població al suport. I a Lió, on van també intentar implementar una proposta d'aquest tipus, o Bergen, o, per exemple, quan vam fer una modificació de la taxa de congestió que ja tenien des de fa molts anys, no es va apreciar cap millora significativa. Per tant, la familiaritat és un factor important per l'acceptabilitat, però tenim casos contraposats. A Lió, per exemple, es va implementar i finalment es va haver de rectificar totalment perquè mai es va regularitzar, mai no es va arribar a acceptar tal com estava dissenyada inicialment. El segon factor és la finalitat, és a dir, per què serveix
els recursos que obtens amb una taxa com aquest tipus. Com s'ha esmentat, n'hi ha de diferents tipus. Per exemple, n'hi ha alguns que serveixen, en algunes ciutats han servit per finançar infraestructures, d'altres per millorar el transport públic ja existent, d'altres per desenvolupar més transport públic, d'altres per millorar l'espai urbà. En general, de l'anàlisi de les experiències internacionals, el que veiem és que quan existeix un suport per incrementar el transport públic generalista, no específic, és a dir, que no només vagi orientat, per exemple, a una única específica línia, etc., és quan la gent li dona un cert recolzament superior que, per exemple, per implementar determinades infraestructures. Un tercer element important a l'hora d'analitzar l'acceptabilitat és si és un procés aïllat o forma part d'un paquet d'inversions. Totes les experiències públiques d'implantació d'un peatge de congestió o de contaminació exitoses han anat acompanyades sempre de paquets d'inversió. No s'han plantejat de manera individual. Per exemple, fins i tot en el cas de Milà, que també s'ha comentat anteriorment, quan es va fer un referèndum, que també va sortir positiu, però no només es votava la taxa, sinó es votava la taxa i un conjunt d'inversions públiques. Quan es va aprovar a Göteborg o quan es va aprovar a Estocolm, sempre anava associat a processos d'inversió públiques que, a més, com ho comentaré després, no eren només de l'àmbit local, sinó també eren de l'àmbit estatal. Per tant, aquest és un element clau a l'hora d'analitzar l'acceptabilitat de la proposta. Després hi ha molts estudis que estudien si hi ha factors socioeconòmics que determinen l'acceptabilitat o no d'una proposta d'aquest tipus. És a dir, depèn de la renta que tingui la gent, o depèn de l'edat, o depèn del nivell educatiu, o depèn del gènere, que acceptin més o menys una proposta com aquesta. Aquí hi ha estudis amb resultats molt contraposats, però sí que hi ha un aspecte que clarament sí que ho mostra, que és de sentit comú, per una altra banda, però s'ha de tenir en compte, que és quan la població té més cotxes i ús més freqüent, aquest és un factor clar en contra del suport o de l'acceptabilitat d'aquest tipus de mesura. Curiosament, també sembla que hi ha unes lleugeres evidències que les dones en general donen menys suport en aquest tipus de mesures. Un altre factor és el factor geogràfic i l'accés a alternatives. Aquest és molt important. Ho han demostrat els estudis d'Estocolm, de Nova York, de Bergen, etc. Sembla que és clau. Per una banda, per exemple, us explicaré només molt breument el cas de Nova York. En el primer intent que van tenir d'establir un peatge de congestió, va haver una sèrie de barris que tenien molt mala connectivitat de transport públic cap al centre de Nova York, que van ser capaços de bloquejar la proposta global, tot i que tenia el recolzament del propi alcalde, de Manhattan, en aquest cas. Per tant, aquí és important assenyalar que bosses o zones molt mal comunicades poden ser factors que impedeixen aquest tipus de projectes. Per una altra banda, també s'ha vist, per exemple, en el cas de Bergen, s'ha estudiat molt bé que les zones on més es beneficien d'aquestes mesures també són les que donen més suport i aquestes poden ser, per exemple, les que la congestió baixa més. Per tant, aquests elements geogràfics són molt importants. Un altre element és el tema del factor de percepció de l'efectivitat de la mesura. I aquí, quan pensem en efectivitat, hem de pensar en dos termes. Individual, em soluciona el problema. Col·lectiu, socialment, solucionar el problema que plantegem. I aquí és important assenyalar que quan pensem en col·lectivitat, bàsicament els estudis ens mostren que hi ha dos factors importants. Un és, la gent quan pensa en col·lectiu pensa, és just en termes de renta, bàsicament. I l'altre factor que compten és, això coarta la meva llibertat individual. Per tant, aquests són tots factors que surten en totes les discussions cada vegada que es vol provar d'implementar un procés d'aquest tipus. Hi ha tres elements més que molt breument apunto. El primer és que hi ha, a l'hora d'avaluar l'acceptabilitat o no, quan s'han fet enquestes sobre aquest tipus de mecanismes, el que es veu és que hi ha una sèrie de valors previs a la implementació de la mesura que són molt importants. És a dir, bàsicament en dos termes. Quan la gent prèviament li importen més els temes ambientals, és en general més favorable a aquest tipus de mesures i, per l'altra banda, quan la gent pensa que l'ús de taxes no és una mesura pública d'intervenció adequada,
en general, no necessàriament ambientals, l'ús de taxes, aleshores s'hi oposa més. Per tant, aquí ja no estem parlant de temes ambientals, no estem parlant de la mesura concret, sinó que estem parlant d'una escala de valors. Això també fa que alguns partits, com a punt de partida, s'hi aboquin més o no, perquè també estan defensant aquest tipus de valors més generals. I dos últims apunts. El factor partidista. El que vull dir aquí, sense entrar en detalls, és un element que sí que s'ha demostrat clau en totes les mesures on s'han implementat, pràcticament en totes, però en totes, en el cas de referèndums, que és quan s'han aprovat per referèndum mesures com aquestes, sempre hi ha hagut una immensa majoria dels partits que li donaven suport. En canvi, hi ha hagut referèndums en què han fracassat on en aquest cas no es donava. Per tant, ara, a l'invers no sempre ha passat. És a dir, per exemple, en el cas de Göteborg hi havia la major part dels partits que li donaven suport, però no va sortir majoria a favor d'aquesta mesura. Per tant, el tema d'unió de partits és un factor que clarament afavoreix l'acceptabilitat, però no és l'única condició necessària. I finalment, tot el tema del procés d'implantació. És a dir, el tema de transparència, de consultes, etc. Això també s'ha demostrat que és un factor important a l'hora d'incrementar o no l'acceptabilitat d'aquesta mesura. I en aquest punt, en el procés d'implantació, vull esmentar que és molt important també el fet que hi hagi diferents escales territorials que li donin suport. Totes les experiències nòrdiques, sueques i noruegues, tenen una característica comú. L'Estat ha recolzat la implantació local de la mesura. I a Anglaterra també ha passat exactament. L'Estat ha recolzat la implantació local del govern de Londres. I a Nova York, quan s'han proposat aquesta mesura, tot i que mai s'ha implantat encara, sempre hi ha hagut l'Estat que també hi donava suport. Miquel, et queda un minutet o no sé com ho portes. 30 segons i ja. Vale. El segon aspecte d'àmbit polític, només us volia posar el dibuixet. Disculpeu-me si hi ha alguna cosa que no estigui ben actualitzada, però perquè el que he posat és una mica els diferents colors de les diferents alcaldies dels municipis on ve gent de Barcelona. Hem agafat els 15 municipis que té més commuting diari, que són aquests que us he posat aquí, i simplement assenyalar que en aquest context de partits polítics cal entendre, cal tenir en compte l'estructura municipal, perquè al final, com hem vist, els que tenen un xec en aquest web són els que haurien de votar si estigués a les rondes, si estigués dins només Barcelona, però en qualsevol cas els altres municipis serien municipis afectats perquè són d'on ve la gent, d'on entra i surt la gent de Barcelona, i per tant tindrien alguna a dir segur si s'implantés una mesura d'aquesta. I ja acabo. Òbviament, si tu vols implementar una mesura d'aquest tipus, doncs hi ha moltes decisions de caràcter tècnic que cal prendre. S'han esmentat moltes d'elles ja en la xerrada anterior, per tant, no hi aprofunditzo, aquí teniu el llistat. Només comentar-vos que hi ha una decisió estratègica que és molt important, molt delicada, que és que, per exemple, en el cas de Londres es va decidir que els primers anys la població de dins del peatge urbà no pagava. Llavors, això introdueix tota una sèrie de canvis d'estructura de poder, de política de decisió, etc., que és una decisió que cal tenir en consideració en qualsevol àmbit de decisió com aquest. Així que ho deixo aquí i després, si voleu qualsevol dubte, si ho sé, us ho amplio. Gràcies. Vale, gràcies, Miquel. La veritat és que totes les ponències són molt interessants, vull dir que t'haguéssim estat escoltant més estona, però si de cas emplacem a les preguntes, la gent que s'hagi quedat amb alguna pregunta veient aquestes últimes diapositives, que les pugui passar pel xat. Doncs Maria, quan vulguis. Val, doncs se m'escolta bé, sí? Sí, perfecte, i també es veu la pantalla. Val, perfecte. Doncs gràcies per participar. El tema és que no és que sigui molt sexy, la veritat, però per les persones que estan treballant per reduir la contaminació de la ciutat i que estem treballant per l'emergència climàtica, doncs veiem que aquesta eina, que és una eina simplement, com podrien existir altres, és una eina que pot ser molt potent, com un cavall de Troia, davant d'aquesta dictadura del vehicle que tenim a la ciutat.
I poso aquesta diapositiva perquè és una eina que el que fa és augmentar el cost. O sigui, el que s'ha vist és que per disminuir vehicles ja pots augmentar el transport públic, que si no actues en el cost o en dificultar el seu pas, o sigui, l'espai que avui ocupa el vehicle a les nostres ciutats, doncs no arregles el problema. Per tant, i a part hi ha un altre tema i és... Això seria el que és la qüestió de la inducció del vehicle a les nostres ciutats. I l'altre tema és que el transport públic, la bicicleta, el vianant, els modes més sostenibles i el model del cotxe no són esferes aïllades. O sigui, qualsevol actuació de mobilitat per impulsar modes més sostenibles estan completament bloquejats per aquesta prioritat que se li està donant al cotxe. Després, intentaré explicar en la presentació i jo intentaré tocar aspectes més socials, polítics, econòmics per el que podria ser una campanya sobre aquesta mesura. No sé com es passa ara... No sé com es passen les... Ara. Sobre els pros ja hem vist que és efectiva en la reducció de trànsit i emissions, que posen el debat en l'ús irracional del vehicle, no tant en el tipus de vehicle, o sigui, el que fa és dissuadir aquest ús del vehicle, o sigui, de la circulació de vehicles, no tant si tens un cotxe, si el tens aturat, la majoria de gent té vehicle, però no és una minoria la que l'utilitza de forma habitual. I després que és una palanca de canvi que ha d'anar simultània amb una conversió del model. Contres, jo em focalitzaré en les contres, el que normalment es diu que no és popular, que manca transport públic i parc and rides per fer aquesta mesura, que és injusta i després aquesta qüestió, si seria millor un peatge urbà o metropolità. Mesura que no és popular. En cap ciutat ha estat una mesura popular i, a més, en les ciutats on va començar no va ser una mesura contra la contaminació, va ser una mesura de congestió. En moltes ciutats aplica només a uns vehicles, o sigui, sí que deixa passar vehicles nous, o sigui, sí que afavoreix a un sector que té poder adquisitiu per comprar vehicles nous. Hi ha tot un enredo, però com la llei del tabac, carnet per punts, com moltes altres lleis o com les actuacions que s'estan prenent ara en la pandèmia, doncs no són populars. O sigui, aquí el que es posa és una mesura que s'ha d'explicar quin és el benefici social col·lectiu de fer aquesta actuació. Sí que veiem que a nivell de la ciutat, o sigui, no és el mateix posar un peatge urbà fa 10 anys que posar-lo ara, on tens la majoria de la gent, especialment a Barcelona, conscienciada amb el tema de la contaminació, del trànsit, d'aplicar mesures de restricció, el canvi climàtic. Totes les enquestes són enquestes oficials. També a Catalunya, una enquesta recent parla que el 87% dels catalans està a favor de restringir el trànsit per evitar la contaminació i a favor dels mitjans més sostenibles. Hi ha una manca de transport públic, falten parks and rides. Doncs si veiem, el vehicle privat només és el 24% dels desplaçaments de l'àrea metropolitana. No estem parlant de Barcelona, de l'àrea metropolitana. O sigui, la majoria de gent a l'àrea metropolitana utilitza el transport públic i combina caminar, transport públic, bicicleta, quan hi ha possibilitats de forma minoritària perquè no hi ha infraestructura segura, connectada, etc. O sigui, la majoria de la gent intenta no agafar el vehicle encara que el tingui en propietat. El que veiem és que, a més, si veiem... El que passa és que està ja... No sé si ho podeu veure a la foto. Ostres. La majoria el 40% dels desplaçaments es fan internament a la ciutat de Barcelona, en vehicle privat, d'aquest percentatge. I el 70% es fan a l'interior de Barcelona i en la primera corona. O sigui, són uns 9 municipis on tens sistema ferroviari de rodalies, ferrocarrils, metro i tramvia.
i busos. O sigui, tens una xarxa de transport públic on aquí no hi ha excuses per deixar el vehicle privat. On sí tenim el 30% d'aquest 24% dels desplaçaments de l'àrea metropolitana, on poden tenir menys dificultat, però tenen rodalies, ferrocarrils i també busos, és a les altres corones. Si veiem, tenim un bon sistema, hi ha l'Eurobaròmetre, podeu agafar l'últim informe del 2018, que parla també dels sistemes que tenim a nivell de xarxa de transport públic per 100.000 habitants, o sigui, quantes parades tens de metro, etcètera. Tenim una xarxa molt millor que moltes ciutats que han aplicat el peatge, perquè s'han fet moltes inversions, però també perquè és una ciutat més compacta que el que podrien ser ciutats extenses com Londres, París, fins i tot Madrid, que per això té una densitat de vehicles inferior. O sigui, però també per mobilitzar en transport públic té més dificultat. Llavors, tenim una bona xarxa que s'ha de millorar, però amb prioritat en temes de gestió a nivell de freqüències, horaris i la intermodalitat. O sigui, tenim una xarxa ja construïda, no necessitem grans infraestructures, sinó millorar aquesta gestió. Tenim un recorregut per ampliar la capacitat amb més vagons de tren, de metro, etc. I el que veiem és que tenim problemes a nivell de velocitat comercial, estem els últims a nivell de busos. Per què? Perquè tenim molts cotxes. A nivell del tram, etc., del metro, hi ha molt a treballar a nivell de millora de gestions i alguns punts crítics que aquí la PTP, que és una associació que treballa en temes de transport públic, ha fet propostes de low cost, d'inversions en zones com serien túnels de plaça Catalunya, zones crítiques que podrien ampliar molt la capacitat del transport públic. I hem de mirar que tot aquest transport públic s'ha fet la majoria soterrat per no afectar el transport privat en superfície. Però podrien tenir una xarxa de tramvies per tota la ciutat, no només unir la de Diagonal, sinó en tots els grans eixos viaris que travessen la ciutat, tramvies, busos, bicicletes, no necessitem vehicles. Si tenim qualsevol solució a la mà per fer aquest enfortiment en zones que siguin necessàries. El bus a la demanda, per exemple, si hi ha poblacions remotes que no tenen grans moviments de persones, s'han posat en marxa també el bus a demanda. O sigui, hi ha qualsevol solució en transport públic o en altres modes més sostenibles és possible i no es fa simplement perquè no es vol tocar el vehicle, no es vol canviar aquest privilegi. Urbanisme tàctic, també. O sigui, amb aquest peatge s'hauria de fer actuacions ràpides, econòmiques i transformadores. Si no transformen, doncs no ens serveixen. Com es poden fer peatonalitzacions? Amb pilones, el carril bus a totes les entrades de les ciutats. Pintar, per exemple, aquesta és una autovia urbana d'Utrecht, que simplement és pintar la calçada i organitzar per busos, vianants, bicicletes i transport públic. A Amsterdam s'està tallant la principal artèria principal durant 6 mesos per provar com reduirà la contaminació i potenciarà el canvi modal. Bicicletes, també, aparcaments de bicicletes. El BiciBox, si vols fer una aposta massiva de circular en bicicleta, doncs no ho faràs amb BiciBox, ho faràs amb aparcaments massius com ja existeixen a les ciutats on es va en bicicleta. El tema del Parks and Rides es parla, no? Ja tenim Parks and Rides i aquest és el problema. Fins i tot de l'Ajuntament tenim Parks and Rides a les entrades de la ciutat, a dins de la ciutat tenim parcs privats a tota la ciutat i també un dels grans problemes és que tenim pàrquing gratuït als centres laborals. Si veieu a sota, el 79% de la gent que utilitza el vehicle té pàrquing gratuït a la zona de treball i només el 56% no disposa i segurament el que fa és pagar-lo o aparcar on pugui. La gent podria dir, no, però és que necessitem més park and ride, no és suficient. Si veiem, aquí també és que es talla
la diapo, però Barcelona està entre les principals. Si veieu els park and rides que tenen Copenhague, Londres o Estocolm, quasi inexistents. O sigui, no necessitem el park and ride, és un problema i el que hem de fer és park and ride per bicicletes i connexions intermodals a totes les estacions amb busos i altres mitjans més sostenibles. És una mesura injusta? Doncs és una mesura injusta quan et focalitzes en la gent que porta el cotxe. O sigui, si pensem que la gent, el dret al cotxe és necessari, és una necessitat i és algo que, o sigui, quan no veiem quins són els afectats a nivell de població, majoria de la població que no utilitza el vehicle a diari, majoria tema de contaminació, el transport públic, el clima, les bicicletes, els euros, inversions enormes que s'estan fent per pagar aquest sistema de ciutat-cotxe. Hem de pensar que nosaltres quan paguem el transport públic paguem via pressupostos i via bitllet per tota la infraestructura. La gent per pagar el cotxe per circular per la ciutat, paga un cost de circulació, però no paga aquest cost diari que pagues quan pagues en transport públic. Si veiem aquesta qüestió de si és injusta, podem veure com la població amb menys de 8.000 euros d'ingressos o de més de 20.000, com està relacionat completament amb el poder adquisitiu de la gent. També està relacionat amb el tema de qüestió de gènere, o sigui, com les dones utilitzen menys el cotxe que els homes i, a més, aquestes dones s'ha vist que és un 20% que estan com acompanyats. Aquestes que van en cotxe a diari són acompanyants. I també, no es veu la diapo del costat, també veus com aquelles zones que utilitzen més el transport públic, és que no es pot veure, no sé si ho veieu, però... Sí que ho veiem, Maria. Ah, sí que ho veieu, vale. Podreu veure quines són, qui utilitza més el transport públic i la mobilitat activa. Santa Coloma, Gramenet, Sant Adrià, Hospitalet de Llobregat, Badalona, Cornellà, El Prat, qui menys? Sant Cugat, Sant Just Desvern, Tiana, aquí Cervelló, no sé quin poder adquisitiu o si és que tenen problema de transport públic. També és una cosa molt important, hi ha gent que té un poder adquisitiu i utilitza el transport públic, o sigui, perquè és una columna vertebral, com deien, és una minoria i en aquesta minoria no només estan els més rics, sinó però sí que hi ha un factor social que clarament utilitzar el vehicle a diari significa que tens un poder adquisitiu, que has de tenir aparcament, que has de tenir fins i tot una flexibilitat horària perquè ja sabem que el transport privat està col·lapsat també a les ciutats i no és que sigui més competitiu que el transport públic. L'ocupació del vehicle, o sigui, també és un tema, o sigui, no és una qüestió de pobres o rics, sinó d'utilització del vehicle. Una persona que utilitza el vehicle ocupat amb una persona és algo que és inacceptable, sigui rica, sigui pobre. O sigui, el que hem d'anar és a aquestes mesures com la que estem dient del peatge que nosaltres estem plantejant que siguin gratuïtes a vehicles d'alta ocupació. O sigui, si volem compactar de forma massiva el transport, sigui en transport públic com en privat, doncs és el que hem d'atacar. El peatge ha de ser urbà o metropolità. Aquí és una altra. Jo voldria que fos metropolità i fos a tota no només metropolità, sinó a tot l'estat espanyol. De fet, hi ha un estudi del Cercle Català de Negocis que parla que si les autopistes de peatge espanyoles es paguessin, es generarien 23.788 euros, que és el mateix que els fons de reserva de pensions. Ara mateix s'estan pagant, no sé si és el 17%, o sigui, la majoria són gratuïtes, que no són gratuïtes, les estem pagant tots via pressupostos. O sigui, no hi ha cap autovia gratuïta com aquestes de Catalunya. Les de peatge explícit o les gratuïtes són peatges a l'ombra. O sigui, aquí tota la infraestructura es paga i el que ara està en qüestió és aquesta mesa a nivell metropolità que s'ha plantejat ja en el 2017, Generalitat, ajuntaments, l'AMB,
per parlar del peatge metropolità. Per què? Perquè acaben les concessions de les autovies, ja ha acabat la d'Alacant-Tarragona i acabaran el del 2021, aquestes que he assenyalat en groc, i això generarà més trànsit i a més s'han de pagar aquestes autovies, o sigui, tot el manteniment. Per això, si veieu aquí... Ai, sí, ja estic fora. Sí, bueno, m'he despistat jo perquè estava pendent del xat, però al 26 havies d'acabar, o sigui que ja t'hem donat uns quants minuts de més quan puguis. Ostres, vaig molt ràpid. Anem acabant i passem a les preguntes. Aquí el tema és que aquí en qüestió hi ha un gran negoci, que és aquest i per això també estan implicades les empreses concessionàries. O sigui, s'aixequen les barreres i el negoci ara estarà en el peatge metropolità. De fet, Barcelona Global, que és un dels grans lobbies de Barcelona, ha fet un estudi i el que volen és que aquest peatge metropolità sigui públic-privat, que es facin aparcaments dissuasius i gratuïts a les estacions. O sigui, han plantejat una sèrie de mesures per quedar-se amb aquest pastís de les autopistes. O sigui, aquí no hi ha un interès de reduir el trànsit, aquí hi ha un interès de quedar-se i tornar a privatitzar ara amb un model català aquest negoci i com veiem l'autopista que s'ha alliberat en el 2019 ja ha augmentat un 30% del trànsit i què està passant? Que la gent que reclama gratuïta doncs ja està reclamant un tercer carril perquè ja no absorbeix tot el trànsit que està generant. I a més ha afectat al tren, al Euromed, en una baixada de passatges. O sigui, ho dic per aquesta combinació. El nou pla Renove, això també s'apunten tots. Nosaltres venim anys treballant el tema del peatge, des del 2017, però ja estaven abans en la taula contra la contaminació. Hem fet debats polítics, tots estan d'acord, això són debats que hem fet menys Ciutadans a nivell de Catalunya. Després s'està estudiant des de fa molt de temps, s'ha encarregat un estudi que no hem vist, Esquerra també ho està demanant i aquesta és la proposta. No dona temps, però potser ho deixem per a un altre dia, no sé, perquè ja és massa tard. O què? No, acaba-ho, que ho acabi, no? És l'últim. Sí, bueno, si ho fas així, si vols fes-ho molt sintètic i si dona lloc a preguntes, doncs ja ho reprenem a les preguntes. Sí, primer, el peatge no és una eina que ha d'anar sola, com deia el Miquel, o sigui, el peatge ha d'anar simultani a un pla de conversió d'aquest model insostenible. I això passa per la conversió viària, potenciar els modes més sostenibles, amb aquestes mesures low cost, i podria ser, per exemple, com el cas de Viena, una tarifa plana anual de transport públic. Això existeix i ara s'està plantejant fins i tot a nivell de tota Àustria. O sigui, que està clar que el peatge repercutirà en diners públics, però a més ha d'anar acompanyat, o sigui, per això pot tenir una acceptació social més gran, que ja sabem que d'inici és limitada, o sigui que es guanya quan s'aplica. La recaptació ha d'anar a l'augment del finançament del transport públic. Aquí, cuidado, perquè hi ha molts sectors dels lobbies que volen, per ajuda a Renove, o també volen plantejar només el peatge per l'horari de màxima congestió, hores punta, perquè el que volen és agilitzar el trànsit, no és altre interès. Ha de ser urbà i, sobretot, de gestió pública, perquè aquí el que volen és portar-se el pastís. I hauria de ser una mesura transitòria. En el moment que recuperem la ciutat per les persones i que el vehicle no tingui espai a la ciutat, només per aquelles excepcions com les que estem assenyalant aquí, doncs no necessitaríem un peatge. I ho deixo aquí. Gràcies, Maria. T'has tingut uns minuts de més. Gràcies. No. Realment és molt interessant, donaria per molta més estona també d'escoltar-vos. Si us voleu els tres posar amb les càmeres i us passo algunes, potser si ho he estat mirant al xat ja heu vist alguna de les preguntes, però les he agrupat una mica amb algunes temàtiques. Per exemple, hi ha unes que potser són més ràpides de respondre, que han fet
La Cris i el Guille han fet preguntes de caràcter semblant. Per exemple, la Cris preguntava, suposo que una pregunta dirigida a la part que ha presentat el Miquel, de que si aquesta complexitat que deies de l'aprovació municipal o amb una estructura administrativa superior, sí, bueno, espereu que em poso jo també la càmera, que si no sentiu una veu en off. A veure, això com es posa? Maria, no sé si pots deixar de compartir... Ah, no, ja no comparteixes pantalla. Vale. Doncs això, les preguntes. La Cris preguntava si l'àrea metropolitana podria aprovar-ho per tots els 5 municipis d'aquestes, per exemple, quan deies intrarondes, entenc. No sé si agilitzaria aquest procés que, en lloc de passar per tots els municipis, pogués tenir un paper important. I després el Guille també preguntava, suposo que en la línia, o relacionat amb això, que si hi ha algun cas d'aquests que has plantejat, Miquel, que s'hagi implementat només a nivell de ciutat i no metropolità. Vale. Vols que contesti? Sí, això que és potser més directe, després entrem a les que donen una mica més de debat. Perfecte. Sí, la resposta és hi ha experiències, de fet la majoria de les experiències que s'han establert a nivell municipal, no a nivell metropolità. I, per exemple, el mateix cas d'Estocolm va ser interessant, perquè quan es va implementar i es va fer el referèndum que us he esmentat abans, Estocolm, els ciutadans d'Estocolm tots van estar a favor, tots els del voltant van estar en contra, però com que les competències eren d'Estocolm, doncs Estocolm ho va aprovar i ja està. S'ha acabat la història. I a Londres també passa una mica el mateix. Per tant, sí, hi ha experiències. Milà és un altre cas molt clar, on van començar amb un nucli central de la ciutat i també a Londres també era un nucli central, després ho van expandint. Per tant, sí, hi ha experiències i es podria implementar de les dues maneres. I respecte a si s'han d'aprovar o no, l'AMB el que pot fer és gestionar. Tot el que pot fer és gestionar col·lectivament, això no hi ha cap problema, però les ordenances fiscals s'han d'aprovar en els diferents municipis fins al moment. Això no vol dir que no pugui fer un rol claríssim de coordinador si així es desitja. És a dir, poden preparar una ordenança fiscal estàndard que s'aprovi a tot arreu, per entendre'ns. I potser aquí ho deixo perquè així anem una mica més àgils. Hi ha unes altres preguntes dirigides a l'Àlvar sobre alguns detalls més de l'estudi que veu fer. Per exemple, si veu o si pots concretar amb aquests peatges que veu proposar en l'estudi i amb aquells condicionants que has explicat, si poden arribar a complir si arribaven a complir les normatives de contaminació acústica i ambiental, i també si veu una altra pregunta que anava en la mateixa direcció, de Goland, no sé si ho estic pronunciant bé, si en els costos veu valorar el diferent impacte que podria causar sobre en les diferències socials o les diferències de renda de la població a partir del cost del peatge. Ell, més que preguntar-te si ho veu valorar, diu que creu que és una cosa que s'hauria de tenir en compte. No sé si en el vostre estudi aquesta part la pots explicar una mica més si la veu treballar. Mira, et contesto a la primera. No vam analitzar si la reducció de contaminació que es generava podria realment fer que Barcelona complís les condicions de contaminació establertes. Sí que nosaltres consideràvem, i ara sí parlant de memòria, que, per exemple, la implantació d'un peatge urbà de 2,5 euros reduïa en 40.000 tonelades anuals les emissions de CO2 i em sembla que amb unes 90 o 100 les de partícules microscòpiques. Ara no tinc la xifra al cap. Per tant, no et sabria contestar si amb això ja estem dintre dels límits permesos o permesos establerts. Perdona, pots repetir la xifra que has dit? Sí, és que estic parlant de memòria. Si vols la podria arribar a buscar. Bueno, tranquil. Crec recordar que estàvem parlant d'uns 40.000 tonelades de CO2 anuals, d'unes 90 de partícules microscòpiques, crec recordar,
i ara no recordo les tonelades d'òxid de nitrogen, que són les 3 variables que nosaltres hem de tenir en compte. El que no et sabria dir si amb això estaríem dintre dels límits o no complerts per la normativa. Sobre el tema de la renda, aquest és un tema, els efectes redistributius, aquest és un tema important, i de fet tant en Miquel com la Maria ja l'han esmentat. És un tema important perquè, evidentment, una mesura amb la qual s'estableix un peatge que és un peatge homogeni per tots tipus de vehicle, afecta proporcionalment més a la gent que utilitza el vehicle que té un nivell de renda més baix. Dintre dels usuaris de vehicles, ja la Maria ja ha comentat temes al voltant dels no usuaris, etc. Però sí que té uns efectes redistributius, és a dir, d'alguna manera el peatge urbà, qui té un major nivell de renda o qui té un ús prioritari del temps, aquell podrà utilitzar el vehicle, pagar el peatge i, a més, obtenir l'avantatge que li representa tenir una ciutat més congestionada i podrà utilitzar amb més eficiència el vehicle privat. Per tant, és un tema a tenir en compte. Com ho han arreglat altres ciutats? Bàsicament invertint els recursos que obtenen del peatge urbà, que són quantits, que són importants, a millorar el transport públic. Vale, gràcies. Una pregunta molt concreta també que m'he deixat de fer-vos abans, per qui sigui dels tres, que de quina manera es treballa amb els vehicles que no surten del perímetre del peatge, és a dir, els que fan un transport intraurbà, diguéssim, que aquests en teoria no creuen la barrera del peatge i no sé si en alguna ciutat, Miquel o qui vulgueu dels tres voleu comentar. Després entrarem al tema d'aquest social més a fondo, amb diversos altres comentaris que s'han fet, o sigui que per això us feia aquesta, que és una mica més concreta. Si voleu comento, Àlvar, si no, després tu també pots completar segur. En els peatges que són de cordó, doncs, òbviament, el que es mou per dins del cordó, aquest no paga, com a peatge de cordó. Hi ha alguns llocs on es fan peatges de carreteres que entren perpendicularment, que no són de cordó. Si aquests l'utilitzen, doncs sí, però si la creuen, no. O sigui, en principi, no són mesures, ara no vol dir que no siguin mesures que es puguin complementar amb altres que evitin aquests desplaçaments intraurbà. Per exemple, en general està bastant demostrat que les tarifes, les taxes vinculades als aparcaments, si està fraccionada la ciutat en diferents parts, és una bona mesura per evitar justament aquests aparcaments creuats. Però la taxa de congestió del voltant de contorn, aquestes en principi no són l'eina per treballar aquest tema interurbà. Hi ha ciutats, completant el que deies, hi ha ciutats que específicament ja van determinar que els residents de les zones centrals, zones afectades per la taxa de congestió, de Londres, d'Estocolm, de diverses ciutats ja ho han establert. Amb l'estudi que nosaltres vam fer, la hipòtesi que vam considerar és que nosaltres afectàvem el peatge urbà tots aquells viatges interns que utilitzessin la ronda. És a dir, si algun viatge intern dintre de Barcelona que tingués origen destí dintre de Barcelona utilitzava la ronda, ja quedava afectat pel peatge urbà. Dintre de la ciutat, nosaltres ho consideràvem bàsicament perquè el cost és molt important i llavors has de tenir càmeres de control a les grans artèries de la ciutat i això encareix molt el procés. Vale, gràcies. I ara entrar una mica més amb el tema que potser genera més inquietud i també saber les possibilitats tècniques o les opcions que s'han fet a altres ciutats al voltant d'això, que és de quina manera les tarifes poden estar segregades. Deia el Xavier, per exemple, amb certs criteris com d'ocupació, renda, cost comprar vehicle, emissions del propi vehicle, etc. Si les solucions tecnològiques permeten fer una bona segregació de tarifes, el Miquel deia quina relació hi pot haver entre la taxa i la renda, suposo que en la mateixa direcció, i el Topo també li preocupava, important si es pot diferenciar segons ingressos. No només, potser aquí, si voleu desenvolupar, no només si és possible tècnicament, sinó també si en altres ciutats hi ha hagut experiències d'èxits en una o altra direcció. I aquí els tres, qui vulgui contestar dels tres. Si voleu començo jo. És a dir, tecnològicament es poden fer moltes coses. De fet, jo l'experiència que conec amb ciutats que hagin implantat, que com hem vist tampoc són tantes, tampoc són tantes.
jo crec que no és el que diu elèctric, o l'únic cas en el qual he llegit temes per ocupació o diferents taxes per altres elements que tenen a veure amb la renda. Tecnològicament es poden fer moltes coses, però evidentment això encareix molt tot el sistema. Sí. Álvaro, sí? Continuo? Només un apunt. Perdó, és que tinc algun problema tècnic, de tant se'n va la senyal i per això a vegades paro. Però era bàsicament això. No, ja està, ja havia acabat. Era bàsicament aquesta idea. Sí, jo construint sobre això, aquí depèn molt de la tecnologia que s'estigui fent servir. L'Alba m'ha comentat dues, que per exemple, si tu llegeixes les plaques o llegeixes amb un senyal, si llegeixes les plaques no pots veure el volum d'ocupació d'un vehicle, i aleshores dona molts falsos positius en general la detecció automàtica d'ocupació dins d'un vehicle. Això és una de les raons per les quals crec que no s'està implementant molt. Però això no vol dir que no es puguin implantar mesures i que en un futur això vagi millorant. Per exemple, sí que hi ha experiències internacionals on clarament tota la gent que té algun problema de discapacitat o limitació de moviment, aquests no paguen. Això es fa construint un registre de vehicles excepcionats. I aquest registre de vehicles, com ja existeix un registre de vehicles amb gent amb discapacitat, és pràcticament automàtic i aquests no paguen. Després també hi ha altres excepcions, i això és molt normal o relativament usual, en funció dels vehicles no contaminants o contaminants. I la raó és una mica la mateixa. Tot el que puguis gestionar a través d'una placa, quan tu tens la lectura de la placa saps quin és el cotxe, saps quin és el model, saps quines són les emissions i, per tant, fàcilment pots fer el càlcul i calcular una estimació d'un sobrecàrrega o una disminució de la taxa segons es consideri el factor de contaminació. També tenim exemples que últimament es fan servir. I ho deixo aquí, Maria. Un matís sobre el que has dit, Miquel, si em permets. Amb sistemes aquests de detecció automàtica d'ocupants, com tu dius, que detecten molts falsos positius, de fet, funcionen relativament bé amb vies interurbanes, però jo no conec cap que s'hagi fet la prova de ficar-ho en vies urbanes, perquè, clar, les dificultats augmenten molt per la congestió. Exacte. Sí, bueno, jo volia afegir primer que jo tinc crítiques a totes les experiències que s'han fet a les ciutats i, de fet, moltes ciutats no han reduït el trànsit com necessitaven, eren petites, algunes discriminen en funció del tipus de vehicle, o sigui, contaminant o no contaminant, tots els vehicles són contaminants i hem de reduir el vehicle per impulsar els altres modes més sostenibles. Per tant, si volem que aquesta eina sigui per a una conversió del model, i aquí hem de reduir fins a un 50% els vehicles de la ciutat, això significa que hem d'apuntar molt bé com es planteja la mesura. Llavors, aquí, per exemple, el tema de la tarifa, l'estudi que l'Alvar ha presentat parlava de 2,5 euros, basava un 6% de reducció del trànsit. Si volem assolir 50%, que és per respirar un aire net, si volem fer front a l'emergència climàtica, tampoc podem proposar l'incentivar el canvi del vehicle. O sigui, canviar un vehicle significa moltes emissions de CO2. Per tant, el que hem de fer és utilitzar els recursos que tenim el millor possible i el vehicle privat és un problema, o sigui elèctric, a motor o el que sigui. Per tant, la mesura del peatge ha d'anar focalitzada a canviar aquest model. I aquí el tema és excepcions. Aquí sí, la qüestió social, persones amb mobilitat reduïda, persones que necessiten el cotxe per treballar, petit comerciant, no les grans superfícies ni el comerç online. Aquests han de tenir una fiscalitat a part d'exigir última milla en modes sostenibles, etc. I especialment el vehicle d'alta ocupació. O sigui, aquí el tema no és tant si el tema social no ha de venir per el poder adquisitiu de la gent, sinó per la necessitat del vehicle. I aquí, com deia, aquestes tres categories. La del vehicle ocupat és
si tu no vols passar el transport públic i utilitzes el vehicle perquè vols anar i ho utilitzes a diari, ho has d'ocupar amb un company de feina o amb el BlaBlaCar, o sigui, t'has de buscar la vida, però tenim un problema de contaminació, emergència climàtica i ens hem d'implicar tots. O sigui, aquesta visió de que el vehicle privat el pot utilitzar el que té un salari, etcètera, o X o Y, jo crec que ho hem d'erradicar. A part d'establir mesures burocràtiques que discriminen en funció de la renta, etcètera, o sigui, això jo crec que no va enlloc. El tema de discriminació a nivell de vehicles d'alta ocupació en les grans vies, poden haver-hi màquines, però potser és més senzill destinar el carril viari propi, igual que fem carril bus, carril alta ocupació i deixar carrils col·lapsats de vehicles que no volen anar, o sigui, fer la discriminació per el viari propi perquè, clar, tenim les càmeres aquestes de la zona de baixes emissions que ja poden llegir les matrícules, estan no només als accessos de la ciutat, també internament, però el problema que tenen és que no tenen aquesta detecció del vehicle. Es pot fer amb el viari i es pot fer també amb inspecció. A Londres, per exemple, han contractat 600 agents per inspeccionar in situ si han pagat el peatge o no, si van ocupats o no. O sigui, hi ha fórmules i podria donar molta feina. O sigui, no hem d'anar a tota aquesta moda digital que ens portarà poca feina també i jo crec que hem de tenir, quan tenim un problema, mirar solucions per altres vies. Merci, Maria. Hi ha alguns comentaris més. Ara ja s'està començant a fer una mica de debat, més aviat al xat, però també us ho plantejo en clau pregunta com per acabar i després ja passem al debat del tot. El Leo explicava això, de que hi ha tota un mantra de que el futur elèctric ja ens salvarà de la contaminació, com si fos la solució, i si tenia una resposta, perquè diu que la mateixa regidora, no diu noms aquí, però la regidora de l'Ajuntament de Barcelona mateix apostava que el futur és elèctric i que, per tant, no era una cosa tan preocupant i preguntava així a l'aire, tenim una resposta? Molta gent ha intervingut aquí dient que l'elèctric no era la solució i que encara que tinguem vehicles elèctrics tenim un problema d'espai públic molt greu. No sé si això us pot donar peu a comentar alguna cosa d'altres experiències, per exemple, conegudes, com s'hagi gestionat el tema del vehicle elèctric, si hi ha alguna mesura que acompanyava la taxa o el peatge al voltant del vehicle elèctric. I després quedaria una última pregunta ja per acabar la part de preguntes i entrar al debat. Doncs jo només comentar en aquest sentit que sí que hi ha experiències on s'ha modulat la taxa en funció dels nivells de contaminació. Aquí s'ha de veure a quin contaminant es refereixes, perquè el tema del CO2 per una banda, el tema de NO2 o el tema de partícules juga diferents rols, però sí que hi ha experiències de modulació. En general, els elèctrics tendeixen a excepcionar-los o a reduir-los molt la taxa corresponent. En alguns casos, el vehicle elèctric a nivell local, com per exemple en el tema de NO2, és obvi que reduir les emissions. En el cas de les partícules, menys perquè elimines la part de motorització, però no elimines la part associada al desgast de rotació i la resuspensió de les partícules. I en el cas de CO2, doncs el que fas possiblement és desplaçar una part important del que és les emissions de CO2, sobretot en la part de producció, i possiblement si hi ha més energies renovables en un futur, doncs disminueixes en la part de consum. Per tant, en relació a les taxes, i sense entrar en el debat en general, comentar-vos que sí que hi ha experiències de modulació i, de fet, és el més usual en els últims canvis que s'han anat produint a les ciutats.
No sé si voleu comentar alguna cosa més. Si no, us comento que hi ha un altre comentari que era al voltant de mesures per reduir el percentatge de població que té un vehicle, que té un cotxe. Estem parlant molt de cotxes, no sé si algú també vol fer referència a motos o alguna particularitat que puguin tenir les motos també amb aquesta temàtica, però que una altra política podria ser la d'intentar que hi hagi menys gent propietària perquè si tens el vehicle a disposició doncs és més fàcil que el vulguis fer servir. No sé si alguna altra meva experiència o alguna idea que teniu al voltant d'això toca aquest tema. I aquesta. I l'última que us faig és que algú preguntava què pensàveu del model Pontevedra. Vosaltres que heu estat veient experiències diverses i dades i efectivitat, el model Pontevedra, per qui no el conegui, és un model, no hi ha cap peatge ni taxa. El que s'ha fet són pacificacions de forma massiva. Em sembla que es va reduir el 70% a l'espai dedicat al cotxe al llarg de les últimes, no sé, han sigut els últims 15 anys com a mínim, potser més, diria, o 10 anys, almenys, segur, i han reduït moltíssim l'ús del cotxe en el que és dins la mateixa ciutat, han agilitzat molt també, han facilitat molt el que seran els desplaçaments a peu, la mobilitat activa. Sí que és cert que és una ciutat de mida més petita, però també és una història d'èxit, almenys i relativament propera. I això ho enllaçava amb un comentari que deia que hi havia un estudi d'ecologistes en acció que explicava que Madrid Central podia ser més efectiu reduint la contaminació que alguna taxa de Londres, Estocolm o Milà. Aquí això potser la Maria ho pot especificar també. I ara també d'aquestes dues coses que us he dit, si teniu algun comentari, els tres, i amb això passaríem ja al debat. Sí, comento sobre el tema Pontevedra. Quan són ciutats petites de 80.000 habitants, amb actuacions en el centre de la ciutat i autovies urbanes que travessen la ciutat, que són les que aporten els fluxos de trànsit, pots reduir el trànsit. Clar, van estar molts anys, van ser els primers i va ser fa molts anys i a més no tenien el problema de contaminació que tenim aquí, no teníem ni la consciència de l'emergència climàtica. Llavors, clar, en ciutats grans on necessitem mesures ràpides, el peatge a Estocolm va reduir un 20% en el minut zero i, a més, pots acompanyar a una altra narrativa amb altres mesures com seria augment del transport públic i totes aquestes mesures que hem comentat abans. O sigui, el tema del peatge, com dic, és una palanca de canvi que pot generar un canvi també a nivell mental perquè planteja des de la política realment una aposta que és decidida per reduir el trànsit i també per afavorir un canvi de model. El tema de Madrid Central, clar, Madrid Central és com seria Ciutat Vella. És una zona que crec que són 4 quilòmetres quadrats. O sigui, és una zona molt petita dins de la ciutat. El que no deixa passar és a la circulació de pas. Sí que poden circular residents. I clar, en la zona dins ha tingut un efecte, però com a mesura de reducció de la contaminació a la ciutat de Madrid, doncs continuen incomplint la legalitat com nosaltres, o sigui, continuen contaminants. O sigui, el que hem de veure és que les mesures tinguin una afectació en la zona que està contaminada. O sigui, llavors és com una petita actuació en un barri com podria ser Ciutat Vella. Voleu comentar alguna cosa més, Àlvar o Miquel? Bueno, jo només comentar algunes de les coses específiques que s'ha comentat. És a dir, hi ha alguns municipis que estan aplicant taxes de congestió on, en general, tendeixen a fer exempcions sobre el que són motos i motocicletes, etc. Però això és una decisió absolutament, en part, derivada de que la majoria de les experiències venen de tarifes de congestió. Per tant, el nivell de congestió generada per una motocicleta és diferent que el del vehicle. Però és una decisió absolutament contextual, vull dir, aquí cadascú ha de decidir què és el que vol. I després el mateix, i aquí és un factor sí que s'ha de tenir en compte, que és el tema de distribució i camions.
Per norma general, aquí s'estableixen normalment normatives diferents que en el que és. I és un factor important a casa nostra perquè són elements de contaminació bastant importants. En alguns casos, com el de Londres, per exemple, els taxis estan exempts del tema d'OLED, el mateix que els vehicles de transport col·lectiu privat. I algunes cosetes molt específiques, com per exemple fires o vehicles de fires o vehicles especials d'aquest tema o cotxes o vehicles d'entitats socials, per exemple. Per tant, aquí sempre hi ha un cert... Quan l'estableixes, sempre acabes generant algunes exempcions. I aquí el tema és no acabar desvirtuant tot això. Però, en tot cas, jo crec que si heu de fer un procés de discussió sobre aquest tema, el tema de la mercaderia és molt important, discutir què es vol fer amb la mercaderia, tant camions com furgonetes, i transport professional. Merci. Jo simplement, com que jo crec que he sentit ja moltes coses, però sí que insistir en una última cosa. Jo crec que de les intervencions que hem fet tots tres i de les preguntes i comentaris que s'han fet molt interessants a través del xat, a mi em queda una cosa molt clara, que és que el tema d'una mesura complexa urbà és una mesura complexa que afecta a molts àmbits i que és molt important establir ben clar els objectius de per què la volem portar a terme. Ho dic perquè, a més, no es pot mesurar com una mesura sola, simplement posa el peatge i prou, sinó que ha d'estar acompanyada, i això han sortit en els diferents comentaris, en polítiques d'inversió, en polítiques de renda, en polítiques de com afectem els vehicles afectats, és a dir, en moltes coses que jo crec que mereixen un debat amb molta profunditat i amb molta anàlisi, perquè és un tema complex i que afecta molta gent. Una cosa molt simple, que per exemple comentava el Miquel, deia les motos la majoria de vegades no s'han tingut en compte en peatges urbans però és una decisió evidentment política, evidentment. Segurament no s'han tingut en compte perquè són complicades de controlar, em costa molt. També és veritat que les motos tenen un nivell de contaminació molt elevat i que, per tant, són elements que depèn d'on posem l'èmfasi, on posem l'objectiu. No sé el mateix segurament estar un peatge que l'objectiu sigui reduir les emissions, llavors els cotxes elèctrics podrien ser excepcions, o que vulguem recuperar l'espai urbà, que llavors, evidentment, no hem de posar cap excepció al vehicle elèctric. És a dir, que depèn molt dels objectius que tinguem amb aquesta mesura i que les conseqüències, evidentment, són molt complexes i que cal analitzar-les amb molt de detall. Mira, Àlvar, el Lucà té una pregunta per tu. Després amb aquesta i una altra sí que ja intentem passar el debat, que deia que si vau considerar el tema del factor orogràfic de la ciutat, en el sentit de que pot tenir més... Entenc que pot bé a dir que pot tenir més complicació una ciutat que té pendents que una ciutat plana, o si hi ha alguna... Si s'ha tingut en compte, preguntaven. Bàsicament, a l'analitzar Barcelona i a agafar com a àmbit d'anàlisi la zona intrarondes, es quedava una ciutat molt densa i que tampoc tenia grans diferències a nivell orogràfic com perquè realment poguessin influir en la decisió, en la prendre la decisió. Sí que és veritat que Barcelona, evidentment, el tema orogràfic pot afectar temes com la posada en marxa de bicicletes, etc., a partir d'un cert nivell, i que són condicionats que cal tenir en compte. Però en el cas de Barcelona es van tenir en compte. I la majoria de ciutats analitzades no tenen grans condicionants orogràfics. Els que entenen que serien sobretot les nòrdiques, com que estan vinculades a ponts i a illes, són encara més fàcils de controlar els accessos. Però jo no, des que jo he pogut analitzar, no he trobat cap que tingués condicions orogràfiques que fessin plantejar un model. Vale, moltes gràcies. Hi ha hagut també uns comentaris al xat al voltant del tema dels taxis, i enllaça una mica amb el que just deia el Miquel abans, el repartiment, els taxis, vehicles que estan permanentment en circulació, que segurament es podria estalviar molt de quilometratge amb una política o unes mesures clares, i a més ara hi ha també
facilitats tecnològiques com perquè els taxis no hagin d'estar circulant tota l'estona. I ara hi ha una pregunta aquí del Guille, que és la que agafaria per acabar, que és: quin creieu que és el factor principal que bloqueja dels tres? I aleshores ja segur que doneu llenya pel debat. Perdona, me la podries repetir perquè se m'ha anat un moment la connexió? Sí? Diu, quin és el principal factor que bloqueja avui en dia tenir un peatge, una taxa de contaminació a Barcelona? Es pot respondre de moltes maneres, però si ho podeu fer amb una frase per cadascun i passem al debat. Jo amb una frase soc incapaç, perquè hi ha molts factors. Bueno, doncs com pugueu, com pugueu. Sí que hi ha un element que a mi m'hauria d'introduir, que és segurament el temps de reflexió que necessitem. És a dir, abans de sortir el tema dels referèndums, el de Göteborg, el de Estocolm, el de Milà, etc., jo crec que sí que és una mesura que ha de ser molt explicada. És a dir, que realment l'opinió pública entengui perfectament què es fa, per què es fa i quines seran les conseqüències. I que, per tant, jo crec que tot el que sigui debatre-les com estem fent aquí val molt la pena perquè necessites aquest procés. I jo crec que aquest és el primer element que s'ha de superar, el fet que realment l'opinió pública entengui què es vol fer amb aquest tipus de mesures. A partir d'aquí els altres es poden anar resolent. Per mi la qüestió principal és que no hi ha voluntat de reduir vehicles a la ciutat. O sigui, perquè una zona de baixes emissions com la que s'ha plantejat, o sigui, més injusta, més ineficient, i la gent s'ho ha empassat, o sigui, aquí clarament hi ha una intenció de contentar al sector del motor, que són grans constructores, concessionàries i tots els lobbies d'aquesta ciutat, i perquè no es vol treballar per la gent. O sigui, per mi és un tema de voluntat política, perquè clarament el peatge no serà la mesura ideal, però ha afectat, o sigui, és l'única que mostra que pot reduir, que a més podem plantejar una proposta diferent que sigui més efectiva i més justa, i a més que pot anar implicada també en propostes valentes de conversió i de recuperació de l'espai públic i de la ciutat. Llavors, per mi és una qüestió d'aposta política. No hi ha cap... O sigui, tots els partits estan d'acord que s'ha d'impulsar el transport públic, tenim a les lleis, ho tenim tots, tots estan en el mateix, però després quan comencen a governar, Plan Renove, zones de les estimacions per renovació de vehicles, no toquem les petites actuacions a la ciutat decoratives, i és així, amb aquesta mentalitat que els canvis han de ser petits i gradualment tindràs a tota la població, ja ho sabem, o sigui, es va peatonalitzar Passeig de l'Àngel i no, la gent ja sap que el comerç torna, la vida torna, baixa la contaminació, o sigui, però són les polítiques que ho han de fer i jo crec que és així. Miquel? Home, jo t'ho dic amb una paraula, jo crec que és por. Mira. Jo diria que és por. Por però raonable. O sigui, por no només em refereixo als polítics, no? Em refereixo també com m'afectarà a mi si em posen una tarifa, no? Com m'afectarà el meu negoci, com afectarà la meva gent si jo faig servir el vehicle el dia a dia. És a dir, és un tema molt complex que ens afecta molt en el dia a dia i això fa que tots els actors s'obliguin a pensar com allò afecta i no és fàcil. També crec que, mirant així, rascant una mica en el fons per no quedar-nos en el més evident, crec que hi ha una manca evident a casa nostra de capacitat de fer aliances transversals. És a dir, fixeu-vos tots els casos que us he comentat, hem comentat que hi havia recolzament polític molt amplis en tots els casos on han estat en marxa. I si no és transversal en partits polítics, és transversal en actors socials. És a dir, hem vist com s'han posat en marxa sistemes d'aquests quan actors tan diferents com alguns ecologistes específics i actors del sector de comerç es posen d'acord i diuen no, nosaltres estem a favor d'aquesta mesura. És a dir, aquesta transversalitat política en un sentit molt ampli
aquí no en tenim gaire cultura, no? Això crec jo que de vegades ens falla una miqueta. I és un element bàsic per superar les pors. Jo estic d'acord amb l'Àlvar en que els elements tecnològics al final s'acaben solucionant i si hi ha un acord polític, doncs les lleis es canvien si cal. Per tant, crec que aquí hi ha un element més de fons que s'ha de treballar si algun dia es vol implementar aquest tipus de mesures.